Nova edició del Mercadet Solidari organitzat per RANA, fundació que ofereix ajuda a nins i nines que són o han estat víctimes d'abusos sexuals. Un any més, al Passeig de Sagrera s'han vestit amb més d'11 paradetes amb roba i menjar amb l'objectiu de recaptar fons per a l'ajuda de la prevenció d'agressions sexuals. Segons la consellera de Serveis Socials i Cooperació, Fina Santiago, un de cada 5 infants pateix abusos sexuals, motiu pel qual és important oferir suport a les entitats que fan visibles aquest problema. El Mercadet romandrà obert fins a les 6 del capvespre. El que va començar com una experiència una mica, a veure si podien recaudar una mica de fons, la veritat és que ha funcionat superbé i ja és el 9è any i, bueno, doncs, com pots veure, hi ha un munt de paradetes, fa un dia increïble i sobretot gràcies als voluntaris. Estem movent més de 40 voluntaris que estan aquí des de les 7 del matí muntant, classificant, portem mesos muntant-lo.